carrerons foscos plens de pols i oblit, allà on les veus murmuren el que s'ha dit. Hi havia un lloc ple de vida i foc, on el temps s'aturava i el silenci era un xoc. Un barri d'ombres i rialles tallades, amb jocs i cançons entre murs i façanes, allà on la pobresa tenia nom i els somnis corrien com l'aigua pel pont. Sé d'un lloc que ja no hi és, però el record mai no s'esborra. Garrigal, el meu pensament, les teves portes són obertes sempre. La dona que renta, el nen que no dorm, el vell que t'explica que l'era fort. Tot s'ha esvaït en un plànol fred, però encara ressona el que mai s'ha entès. Sé d'un lloc que el temps ha esborrat, però el cor el porta sempre viu. Garrigal, l'ànima callada, ets la ferida que no vull curar.